Aquest control a l'autovia de Llevant ha estat un dels centenars d'inspeccions que s'han fet en les darreres hores a les carreteres de l'arxipèlag. La Guàrdia Civil revisava cada cotxe i cada pic que veia algú que incomplia les regles de l'estat d'alarma, multa. Com ara aquests tres joves que anaven plegats al mateix cotxe. Veníem a la gasolinera i justament m'ha dit acompáñame i justament claro. Estava aquí la... Claro. Ha sido todo muy rápido. Igualmente nosotros llevamos todas las seguridades y lo hacemos todo correcto y no salimos de casa ni nada de esto. Però això no ha evitat la sanció. Unes multes que van dels 600 euros als 30.000. Ara bé, els agents han estat comprensius en casos concrets, com ara aquests dos turistes que anaven de camí cap a l'aeroport per tornar al seu país, Alemanya. És clar, muss ja irgendwie kontrolliert werden. Das klappt ja nichts. Ist ja überall das gleiche. Alles gut so. L'objectiu, evitar que la ciutadania marxi a les segones residències, encara que sigui cap de setmana. Els nuclis turístics i les zones costaneres de la part forana només es veia gent al supermercat o en alguna balconada. I és que el panorama general era aquest. Carrers buits i un silenci només trencat pel piular dels ocells. Perquè tot i el dia gris, sempre hi ha qui sap veure'n el costat positiu.